poder en nosaltres, perquè tenim la força i la convicció de que les nostres propostes són bones. Mireu, volem un valencianisme basat en l'estima i la defensa, per suposat, de la nostra llengua, en la defensa del nostre territori, però també volem la multiculturalitat. S'obrin el cor mentre les nostres... Un voto útil es el voto sin miedo, es el voto libre, es el voto que se hace desde la libertad. Y por eso os digo, el día 22 de mayo, con el paso firme, con la frente alta, con la mirada limpia y con alegría en el corazón, todos y todas a votar Compromís. Som un exèrcit invencible, som la millor gent d'este país, som la gent de Compromís, Compromís amb mil idees, mil batalles, mil il·lusions. Hem treballat i anem a treballar en les mans netes. Treballant per la nostra economia productiva, per a que no es penalitzi els treballadors ni se carreguem el territori, per recuperar la democràcia per a ciutadans, perquè estem orgullosos i orgulloses de viure en un país valencià modern i no una comunitat casposa provinciana que ens volen imposar. Per tot això, a treballar! Ànim! Visca el País Valencià i visca Compromís!